Arranca en estos moments l'encontre. Ahí està en curtet, més en llarg, Manu Viana va a l'escortell, no la toca, Manu Viana directe fora. El baló que li ha pegat a la mà Ferrando, però l'àrbit dona continuïtat, la replega Prieto, cuidado que la passada és bona per a Cristian. Cristian que va plantar-se davant de Cárdenas, Cristian, córner! Ahí en la frontal de l'àrea, més a la dreta, a l'esquerra, perdó, per a Manu Viana, que prepara la centrada, busca l'àrea, el cap de Ferrando al tall, li torna a caure al mig centre, cuidado que el baló cau Andreu a la frontal de l'àrea, Andreu en el rechaç, ahí, és Ferrando en el baló. Bona l'apertura per a Xavi Olmos, allà va Xavi Olmos, ja està dins de l'àrea Xavi Olmos, la deixa per a Francesc s'acomoda el baló a l'esquerra, xuta Francesc, fora! Castilla de nou per Antillaque, en Sergio Boix, ahí per al mig del camp, l'Alzira Quix per banda, ahí està l'eixida d'Ivan, ahí va Castilla fica la centrada és bona, però no pot arribar Francesc. El baló que va als dominis de Viana, que prepara la centrada, intentava anar-se'n d'Antillaque, que vol eixir ahí dels defensors de l'Alzira, l'aguanta del gol! I el baló tan creuat, que se'n va fora de banda, però ha passat molt proper del pal. La lluita, Marcel, Kaiser, a veure el baló per a Cristian, cuidao, que allà va Cristian per al mig, ja està soles a la banda Aarón, ha vista a Inegumans, cortell que vol anar-se'n de Marcel, fa la centrada, ve la cama de Ferrando, el baló li ha pegat al braç a Ferrando, però estava en terra, cortell per a Delgado, de nou per a Cortell, atenció al llevant que està atravegant atac, ahí la té Cortell, s'acomoda el baló a la dreta, xuta Cortell, fora, per a Viana, ja està aguantant-lo Castilla, fa la centrada és bona, però ahí, Vicent Dolç. Bueno, pues arranca en estos instants la segona part. Ix per el mig Joan, li cau el baló a Manzanara, que la juga en curtet ahí per a Manu Viana, cuidado Viana, que vol anar-se'n, la fa la passada és bona per a Delgado que xuta directe a porteria, a les mans de Vicent Dolç. Cuidado que ja estan en camp de l'Alzira, ja va Joan, ahí n'hi ha un 3-3, perill, la pilota que talla molt bé Marcel, i se queda a la dreta a les mans de Vicent. El fica la cama Prieto, finalment el cap per a Joan, a veure qui va a parar, a Juan Delgado, per a Andreu de nou ahí per a Joan, cuidado Joan està en la frontal de l'àrea, de nou la pilota ahí per a Borja que la fica en la cama dreta a l'esquena dels defensors de l'Alzira, recula Prieto per a tapar la posició, en este cas de Xavi Olmos, cuidado, que ha entrat ahí Borja totalment sol. Boix ahí que ve per a Cristian, cuidado que ara n'hi ha contra perillosa, vamos Mora que se'n va cara a la porteria, va Mora, busca porteria, se'n va al mig, xuta Mora, fora! De nou per a Ali, ve al mig per a Juan Delgado, que torna a eixir en qualitat per a Joan que se'n va cap al centre, ahí Joan en la paret, cuidado Castilla, la passada és bona per a Viana, al camp esquerre, Viana dalt. Des la entrada de Boix, per a Cristian, cuidado que n'hi ha contra, allà va Cristian, 2-2, venga Cristian que se'n va al centre, se'n va a la dreta, se'n va a l'esquerra, se'n va a la dreta, està dins de l'àrea, l'acaba d'agarrar, i ara què? L'acaba d'agarrar, és penal! Però com li pot treure targeta, però si és penal? Estem en els trams dels últims 5 minuts, més el que tinga que afegir l'àrbit, el baló que se'l queda a l'Alzira, la té Boix, que li fa un túnel perfecte a Alex Gil, bona la passada per la velocitat de Mora, vamos Mora, que se'n va cap a la porteria, Mora que és per al mig en Cristian que se'n va cap al carrer de Cristian, fora! Manzanara que torna ahí a deixar-la ali en banda, va a preparar la centrada, és bona ahí, territori de Vicent, ai mare, per a recuperar la pilota, és Mora, li la dona a Prieto, per a Cristian, en la última, agarra Cristian Manzanara, cuidado que n'hi ha contra, està Mora així a la banda esquerra, que Mora que va a buscar l'àrea, Mora que està dins de l'àrea, Mora que se col·loca a la dreta, despeja Manzanara, perquè tornava a la càrrega i final.